Asco ha arrencat la campanya electoral amb la tradicional enganxada de cartells per part dels caps de llistat de les diferents formacions polítiques que es presenten als comicis municipals del 28 de maig. Ahir, a les 12 de la nit, tres dels quatre partits que opten al govern local van col·locar la cartelleria amb les cares dels candidats que aspiren a ocupar l'alcaldia del proper 29 de maig. Són quatre els partits que opten al govern local, dos menys que en els anteriors comicis. Per tu, amb Miquel Àngel Ribes, implicats per Ascó amb Joan Martínez, Josep Jaimot, sota les sigles de Tot per Ascó, i Àngel Bret, amb Junts per Ascó. A mesura que passin els dies, s'espera que la campanya electoral s'intensifiqui, escoltant els diferents missatges que volen fer arribar la ciutadania a través de mítings, debats i altres esdeveniments, demanant el vot explícitament a partir d'ara.